T'han robat el mòbil a Barcelona? És fàcil que el trobis, però al Marroc. Els Mossos d'Esquadra han desarticulat una xarxa que es dedicava a comprar aquests objectes i vendre'ls. Mòbils i altres coses. Ho expliquem en un nou capítol del Caso Express. Com funciona aquesta xarxa, una de les més potents de la ciutat de Barcelona? Molt fàcil, us heu d'imaginar una botiga estil Cash Converter, però il·legal. Era en pisos del districte de Sant Andreu. I allí, els lladres, després de robar, hi anaven a vendre els seus objectes. Allà, els responsables de la banda, uns germans marroquins, feien l'atestació de l'objecte que portava el lladre. Mòbils, ordinadors, patinets, qualsevol cosa, fins i tot maletes plenes que havien robat feia poc als turistes. Allà, els responsables els hi donaven una petita quantitat de diners als lladres multireincidents. I podien portar de tot en aquests pisos. Estaven controlats per una de les bandes més potents de la ciutat de Barcelona i on els lladres multireincidents, també multinacionals, podien portar-hi de tot. Sabien que allà ho vendrien. Els germans s'encarregaven de la compra i després de la venda, de posar en circulació aquests objectes robats. La majoria dels objectes electrònics acabaven al Marroc. Ho feien amb camions, amagats entre la càrrega. El preu que feien pagaven els lladres variava segons el material que portaven, els cops per setmana que hi anaven i també la confiança amb els lladres. És una investigació molt important contra aquests tipus de delictes, la receptació, el que es coneix com comprar objectes robats. Atacar la multireincidència s'ha fet ara també a la part superior, aquella organització que s'encarrega de comprar els objectes robats que els multireincidents roben al centre de Barcelona. Tot i que no han ingressat a presó, els Mossos d'Esquadra estan contents i consideren la banda desarticulada. Els hi han bloquejat també diversos comptes corrents. Més casos com aquests els podeu llegir al caso.cat. En seguirem tots els detalls. Ja ho sabeu, els successos no descansen, nosaltres tampoc. Fins aviat!